Bon dia a totes i a tots. Jo sóc la Gemma Serrano i això és Recerques. Al programa descobrirem els doctorats dels nostres UABers per veure quines investigacions fan i quines funcions podrien fer en el nostre dia a dia. Endavant! Avui parlarem de neurones i per això estic a la Facultat de Medicina. Us heu preguntat mai per què després d'un accident perdem algunes funcions del nostre cos? O per què aquestes neurones no regeneren de mateixa manera que ho podrien fer altres tipus de cèl·lules? En la tesi d'avui ens explicaran tot això, per això parlarem amb la Sara Bolívar. Em dic Sara Bolívar i estic fent el doctorat en neurociències. La meva tesi consisteix principalment en estudiar la regeneració de les neurones perifèriques. La investigació que duem a terme a la meva tesi pot ajudar a entendre millor com es comporten les neurones després d'una lesió de nervi. I això és molt positiu perquè ens fa trobar estratègies que podem aplicar a un pacient que hagi tingut, per exemple, un accident de trànsit i fer que pugui recuperar la seva funció del nervi normal. És a dir, que pugui tornar a recuperar la funció de moviment o de sensació que ha perdut després d'aquesta lesió. El sistema nerviós no és només el cervell, sinó que les neurones del cervell envien informació cap a altres neurones, que són les neurones perifèriques, que les trobem a la medula espinal i als ganglis de l'arrel dorsal. Aquestes envien les seves prolongacions cap a la resta del cos per fer funcions i les envien per una mena de cables que anomenem nervis. Però, un moment, quina funció fan aquests nervis? Aquests nervis els hem de veure com una autopista de dos sentits. D'una banda, circula informació de les neurones cap enfora, per exemple, per fer moviments. I d'altra banda, circula informació cap a dins. Hem de percebre com és el món al nostre voltant. Tot i que les neurones són unes cèl·lules extraordinàries, no poden fer tantes funcions i es divideixen en diferents tipus. Nosaltres, a la meva tesi, el que fem és estudiar aquests tipus de neurona perifèrica, què les fa diferents una de les altres. I no només en condicions normals, sinó també en condicions de lesions. Quan hi ha, per exemple, un accident de trànsit, pot passar que els cables, que són els nervis, es trenquin i es desconnecti la neurona dels seus òrgans. Aquestes neurones tenen la capacitat de tornar a créixer, d'extendre les seves prolongacions de nou, però no sempre ho fan bé. I els diferents tipus de neurones no tenen per què regenerar de la mateixa manera. Per exemple, una neurona que s'encarregava de fer una funció de moviment es pot equivocar i anar a parar la pell i, per tant, perd la seva funció. Estudiant aquests tipus de neurona i com es comporten després d'una lesió d'aquest tipus, el que pretenem és trobar estratègies que ens permetin millorar aquesta regeneració dels diferents tipus de neurones perifèriques en els pacients que tenen aquest tipus de lesió. Doncs com heu vist, gràcies a la investigació de la Sara Bolívar i la seva directora de tesi, Esther Udina, ben aviat serà possible reparar les neurones de manera perfecta i evitar els efectes col·laterals d'un accident. Fins aquí aquest episodi de Recerques. Quina serà la pròxima investigació que ens explicaran els nostres UABers? Fins aviat!